Bon dia a tots. En primer lloc, agrair als mitjans de comunicació l'assistència en aquesta convocatòria de roda de premsa on presentem les festes patronals 2018 en honor a Sant Jordi. Ara acabem de sortir ja de la Setmana Santa, de les festes de Pasqua, on ja iniciàvem els primers actes de lo que eren les festes patronals. Tota la setmana cultural la vam passar a les vacances de la Pasqua, perquè hi havia més dies de vacances i hi havia multitud d'activitats. Una setmana cultural que ha tingut un gran èxit de participació, no només de tots els veïns del poble, sinó tota aquesta gent que recollim en les festes. I ara ja ens queda el calendari pròpiament dit festiu de lo que serien les festes patronals. En primer lloc, ja este dissabte encetem les festes en un gran acte com és la festa oficial Flaix FM, la cadena ràdio nacionalment coneguda, no? Una festa Flaix que fa 2 anys ja vam fer, on vam tindre una acollida de més de 1.000 persones de tota la comarca. Per tant, una festa Flaix enguany en 2 DJs molt coneguts, que són Sergi Domènech i Moncho, 2 DJs de primer nivell nacional, i després una sèrie de DJs de la zona, de la província de Castelló i també locals de la comarca. Una festa on arreplega molta joventut de tota la comarca i que invitem a que participen. Hi ha entrades anticipades fins el divendres a 8 euros i en taquilla a partir de 10. Hi ha que dir que les entrades estan quasi esgotades, per tant, aquell que vulgui que antes del divendres passe per tots els establiments que hi ha als diferents pobles on han publicat per a replegar aquestes entrades. M'acompanya en la roda de premsa Clara López, que és la regidora de festes, on ella entrarà més en detall en el cartell que hem fet de les festes patronals de Sant Jordi, on estan totes les activitats festives que seran l'altre fin de setmana del 27 al 1 de maig. Jo li passo la paraula a Clara, que ella en més detall ens explicarà tota la programació. Hola, bon dia. Vaig a seguir en el que ja ha començat Ivan, en les festes patronals de Sant Jordi, en honor al nostre patró Sant Jordi. Ell, com molt bé ha dit, ja comencem este cap de setmana i després el següent és quan nosaltres fem totes les activitats i festes més per a tota la gent. Primer, el dilluns 23 d'abril, com no, és el nostre patró, és el nostre dia gran, i aquest dia pel matí se fa la missa i la processó, i per la tarda aquest dia sempre el solem dedicar als més menuts. Si ens acompanya l'hora, se muntaran les colxonetes aquí en esta plaça, els inflables, i hi haurà diferents activitats per a tots els xiquets de totes les edats, perquè puguem passar un dia de Sant Jordi complet, ja que ells tenen festa i és un dia que normalment sempre se'ls dedica a ells. També se'ls dona el berenar, normalment sempre repartim el berenar a tots els xiquets. I llavors ja passem al cap de setmana del 28, el dissabte, que és quan fem els bous i el ball i diferents actes. El dissabte pel matí ja comencen els actes taurins, la penya taurina a la Reculada, a l'esplanada del poliesportiu, té preparada la tercera cagada del Manso. Ho dic perquè sí, per la gent que no ho ha vist mai és curiós, la veritat. I després, a partir de les 12, hi ha els bous al carrer, per la tarda també, els bous de la ganaderia de Fernando Mansilla, i per la nit se fa el sopar que organitza sempre la Societat de Caça Sant Huberto d'aquí de Sant Jordi. Ells organitzen este sopar, normalment potser siga un dels actes en sopar aquí al poliesportiu on hi ha més gent, i després l'amenitzarà l'orquestra Àgora. Aquest dia nosaltres tenim per costum, és el dia que se presenten les noves dames i reines que seran proclamades a les festes del juliol, però aquest dia, allí davant de tota la gent, és on se fa el sorteig i es trien les xiquetes. Enguany tenim 4 xiquetes que se presenten per a dames infantils i 4 xiques fadrines que es presenten per a dama i reines.
per les festes majors, que aquell dia se farà este sorteig. El diumenge també tenim bous tot el dia, pel matí i per la tarda. I després, a continuació, hi haurà bou en volat. Vale? Llavors, el dimarts 1 de maig és el dia que ja anem en romeria a la Font de la Salut. A les 11:30 hi ha missa. A continuació, el concert tradicional de la banda de música de l'Associació Musical Sant Jordi i després el reparto de les típiques calderes d'arròs. És el dia que nosaltres anem allà dalt, que acabem la festa a l'ermita, i després de dinar també tenim la xaranga, allí baix dels arcs, i quan baixem hi ha les vaquilles. Això ja és per rematar les nostres festes de Sant Jordi. No sé si m'he deixat alguna cosa, Ivan? Només per part meva convidar a la gent, sobretot els jordiencs i jordienques, que surtiguen i que s'animen i que disfruten, i a la gent de fora, amics que venen a visitar-nos i veïns, per supost que seran molt ben recibits i que els esperem i esperem passar unes bones festes de Sant Jordi. Moltes gràcies.